Et donem la benvinguda a la nostra plataforma B2B. Si ets un client professional i necessites una manera ràpida i eficient de gestionar les teves comandes, has arribat al lloc indicat. En aquest vídeo et mostrarem com canviar l'idioma de la plataforma perquè puguis utilitzar-la en l'idioma que prefereixis. Primer ens situem a la pantalla d'inici on apareixen totes les categories. Des d'aquí, dirigeix-te a la cantonada superior esquerra i selecciona la icona de la figura d'una silueta. Això obrirà un menú desplegable amb diverses opcions. Al menú desplegable selecciona l'opció de configuració, que és la tercera començant pel final. En fer clic a configuració seràs dirigit a una nova pantalla amb diferents configuracions. En aquesta pantalla, busca l'opció de General. Dins de la secció General, trobaràs l'opció d'idioma. Aquí podràs triar entre espanyol, francès, català i anglès. Selecciona l'idioma que prefereixis perquè la plataforma s'adapti a les teves necessitats. Un cop hagis triat l'idioma, assegura't de guardar els canvis. La plataforma s'actualitzarà automàticament i podràs navegar en l'idioma seleccionat. Si tens algun dubte o necessites assistència addicional, no dubtis a contactar amb el nostre equip de suport. Estem aquí per ajudar-te i assegurar-nos que tinguis una experiència òptima a la nostra plataforma.